Epa. És el retorn de la Roca Romeu. Diu Toni Joan Martí: si nada se tuerce en las próximas horas, Oriol Romeu se marchará cedido al Girona. I ja ha abandonat la gira del Barça. Ja s'ha despedit dels companys i tal. Ja està aquí. Ha arribat avui. Ja està aquí. Llavors, El retorn d'Oriol Romeu a Montilivi. està més que fet, ja. Bueno, deien que... Sempre diuen, no?, que fa fred lluny de Girona i a Barcelona ha fet fred. Ha fet fred. Tot i que jo sempre he sigut un defensor de la decisió d'Oriol Romeu, perquè si ell, el seu somni era triomfar al Barça, ho havia d'intentar com a mínim. No podia cagar-se i no intentar-ho. El Pau ho ha intentat, no li ha sortit bé, ja està. El penalti lo falla quien lo tira. Pues ja està, és una mica això. Ara bé, el retorn ja és una altra cosa. Me sembla bé que hagi sigut cedit, que no hàgim de pagar un puto duro. No sé, potser s'ha dit amb... jo què sé. És igual, de moment no hem de pagar res. No, bueno. Que ja, en plan, la que no, perquè us canviem a Pau Víctor per Oriol, no. Saps? O no, el que vam pagar ens ho pagueu ara, no sé què. No. Ben cedit, sense pagar gaire res i a prendre pel cul. Veurem quin paper té. Jo no crec que tingui un paper superimportant. No? Tu sí? Ens fa falta un pivot, 100%. Però ja tens allà Angel, una mica de... Però és que Ángel no és pivot. Però de figura d'Oriol és Yangel. Sí, home, sí. El que passa és que Oriol t'ho feia ell sol. I Yangel li has de posar un pivot al costat que t'organitzi. La feina de Yangel, de quedar-se a les caigudes, lluitar-la, trencar una mica el joc, són aquests dos. El que passa és que Oriol t'ho feia ell sol amb un 4-1 moltes vegades, i ara el que fas és un 4-2-3-1, que l'any passat ficaves a Yangel i a l'Eix. I a l'Eix moltes vegades també ajudava Yangel a fer aquesta feina defensiva. A vegades l'ha fet Ivan, veurem, però jo per mi, tornar a canviar l'esquema perquè torna a estar Oriol... Tu estàs d'acord que torni? Que es guanyi el lloc, que no vingui de flipat i que es no guanyi. m'entusiasma gens. No, a mi tampoc. O sigui, d'aquests fitxatges il·lusionantes que diu la gent que ha de venir... Oriol. Què vols que et digui? No sé. Estan a Champions i segur que tens molt de mercat, segur que hi havia moltes millors opcions. Però, Gratis? bueno, en sabria dir-te'n una que m'han dit que està fet també, que està entrant per aquí, però... Ja comencem. Bueno, ens ho han dit. Ja comencem. Bueno. Però bueno. No te desvies del tema. Fons d'armari. Al final. Que farem direm aviam què li sembla a la gent. Fiqueu als comentaris, aviam què us sembla a vosaltres, perquè segur que hi ha debat aquí. El debat que ja està... El més important és, si Mitchell el volia aquí... Sí, això sí. Ell sap treure-li el que li ha de treure. Ja, però els tribuneros hem d'aprovar, si no, malament. Vale. Saps? Ja està. Vale. Soldats d'Oriol Romeu Del mitjà prou. o no soldats d'Oriol Romeu? Aquesta és la pregunta. Deixeu els comentaris. Fins ara.